Em dic Natàlia Serrano, soc biòloga especialitzada en biomedicina i treballo a Tècnic Bio, una de les empreses gironines dedicada a I+D. Actualment estem duent a terme un projecte juntament amb el meu company Gerard Cornellà, enginyer biomèdic, que té com a objectiu reduir els efectes secundaris de la quimioteràpia en pacients oncològics. Malgrat l'avenç de teràpies cel·lulars i teràpies gèniques, la quimioteràpia convencional és el tractament bàsic, el tractament de primera línia per combatre el càncer. Aquest tipus de tractament, sovint amb fàrmacs que deriven del platí, d'un metall pesat, és una arma de doble fil. Per una banda, aconseguim amb aquests fàrmacs reduir el creixement de les cèl·lules tumorals, el que coneixem com un efecte antineoplàsic, però per altra banda, aquest fàrmac es queda de forma residual en el torrent sanguini i arriba a acumular-se en òrgans vitals, produint un fort estrès oxidatiu i, per tant, un envelliment prematur d'aquests òrgans. L'objectiu del nostre projecte és la creació, el desenvolupament d'una columna adsortiva, d'una espècie de filtre, que permetria reduir o eliminar tot aquest fàrmac residual del torrent sanguini, evitant així tant els efectes secundaris, o gran part d'aquests efectes secundaris, i afavorint la qualitat de vida d'aquests pacients. Fins i tot intentar poder jugar amb dosis més altes de quimioteràpia convencional en casos que tinguin un mal pronòstic per tal d'afavorir l'eficàcia d'aquest tractament. Aquest tipus de columna adsortiva aniria associada a un equip de fèresis terapèutica i és per això que tenim aquesta col·laboració amb el doctor Joan Cid. Per nosaltres és un orgull poder comptar amb la col·laboració del Joan Cid, metge de la Unitat de Fèresis Terapèutica i Teràpia Cel·lular de l'Hospital Clínic de Barcelona. Aquest projecte és el primer que concedeixen a Tècnic Bio des del Ministeri de Ciència i Innovació i realment esperem que sigui l'origen i la llavor d'aquestes col·laboracions entre empreses i centres hospitalaris o universitats per poder dur a terme una xarxa de projectes que puguin arribar a la societat, aportar el nostre granet de sorra i realment augmentar tot el que puguem el benestar de pacients en diferents contextos clínics. Afèresi és una paraula que ve del grec i que vol dir extracció, eliminar. I realment l'afèresi com a modalitat terapèutica és un tractament molt antic. És el que a l'inici de la medicina tradicional s'utilitzava com sangries terapèutiques, era extraure sang del pacient que en aquell moment es pensava que aniria bé per qualsevol malaltia, tingués o no tingués raó. Inclús en el principi es va utilitzar per tractar malalties psiquiàtriques, perquè es pensava que eliminant la sang, que era un excés d'alguna cosa maligna, el pacient milloraria. Avui en dia l'afèresi en realitat hi ha dues modalitats. Afèresi vol dir extracció de sang i ho pot fer una persona sana per donar una part de la seva sang. Pots donar només els glòbuls rojos, o pots donar només les plaquetes, o pots donar només plasma. Però l'afèresi com a tractament es fa en pacients que estan malalts i el que fem és eliminar alguna part de la seva sang on hi ha una substància que és el que li està provocant la malaltia. Per exemple, en el cas del plasma, poden haver substàncies que estan atacant el propi organisme i són responsables de malalties autoimmunes. I això ho estem fent molt actualment. Una altra cosa que podem fer amb l'afèresi terapèutica és extraure cèl·lules que després utilitzarem per a fer el tractament al pacient i és el que avui en dia coneixem com a teràpia cel·lular o la teràpia CAR-T, que està molt de moda. Això també es pot fer amb l'afèresi terapèutica. I per últim, també podem extraure glòbuls rojos amb una intenció de tractament, perquè els glòbuls rojos poden estar malalts i això es fa en alguns pacients que tenen una infecció per malària i que no han respost als tractaments habituals, es pot eliminar els glòbuls rojos perquè estan plens d'aquest paràsit que està provocant la malaltia. En resum, l'afèresi vol dir extracció de sang, que pot ser per una persona sana perquè vol donar una part de la seva sang a algú que està malalt, o l'afèresi pot ser terapèutica per tractar pacients que estan malalts. Correcte. L'afèresi el que no podem fer és només extraure i no posar res. L'afèresi terapèutica en realitat és un intercanvi. Hi ha una extracció i eliminem la part de la sang que volem, el plasma, els glòbuls blancs o els glòbuls rojos, però retornem la resta de components sanguinis que no volem eliminar al pacient
i si extraiem una quantitat en volum important, doncs cal posar-li alguna solució de reposició. Això és el que fem en el recanvi plasmàtic, eliminar el plasma, perquè volem eliminar alguna substància que hi ha al plasma, però clar, si eliminem entre 2 i 3 litres de plasma, doncs hem de retornar al pacient 2 o 3 litres d'alguna substància per compensar la pèrdua de volum. Normalment són substàncies col·loides o es posa plasma que prové de donants de sang sans. Hi ha un tractament més novedós en el qual no cal posar cap solució de reposició perquè el plasma, el que es fa un cop separat de la resta de cèl·lules, passarà per una columna on absorbirem només o eliminarem les substàncies que són malignes o que estan provocant la malaltia al pacient. I, per tant, retornarem el volum de plasma al pacient i només a la columna quedarà absorbit o fer-ho més gràficament, com si fos un colador. La substància quedarà atrapada a la malla d'aquella columna i la resta de plasma, que no deixa de ser aigua, que no deixa de ser un líquid, retornarà al pacient. Llavors hi ha altres tipus d'afèresis terapèutica, com una podria ser l'afèresis del colesterol o l'afèresis de lipoproteïnes. Hi ha pacients que tenen un excés de colesterol no degut a factors ambientals o dietètics, sinó de forma genètica, que se'ls va acumulant el colesterol al llarg de la seva vida i que hi ha alguns medicaments que els poden ajudar, però que l'afèresis terapèutica de forma més inespecífica és eliminem el plasma, rentem el plasma de forma que en una columna queda absorbit les macroproteïnes que porten el colesterol. En realitat hauríem de parlar d'afèresi de lipoproteïnes. En aquest cas, l'afèresi el que fa és separar el plasma, però no l'eliminem tot, sinó que el fem passar per aquestes columnes que parlàvem abans i realment aquestes columnes és un efecte físic, és com si fos un colador, perquè aquestes lipoproteïnes que porten colesterol són macromolècules que queden atrapades als poros d'aquesta membrana i deixen passar la resta de plasma i en canvi la macromolècula queda retinguda i el colesterol descendeix. Són pacients que de forma indefinida, per tota la seva vida, cada 15 dies han de venir a fer-se una afèresi i el seu colesterol baixa, durant 15 dies està baix, després torna a pujar i al cap de 15 dies se torna a repetir l'afèresi. La veritat és que avui en dia que estem molt acostumats a treballar en medicina basada en dades, la veritat és que l'afèresi terapèutica no té moltes dades científiques. Tenim molta sort perquè tenim unes guies que estan publicades de forma periòdica, unes guies clíniques per la Societat Americana d'Afèresi, que es van actualitzant depenent de les dades científiques que tenim. De fet, actualment acaba de sortir en aquest any 2023 la 9a edició d'aquestes guies americanes i és les que normalment tots seguim. I l'afèresi terapèutica, en aquestes diferents modalitats d'eliminar plasma o eliminar cèl·lules, està indicada en multitud de malalties. En molt poques d'elles com a primera línia, perquè sempre hi ha algun medicament o algun altre tractament que s'ha vist que és més eficient. Però hi ha malalties en les quals el recanvi plasmàtic està utilitzat de primera línia. Per exemple, per tractar algunes malalties autoimmunes, neurològiques, com la síndrome de Guillain-Barré, o una malaltia hematològica que es diu una púrpura trombocitopènica trombòtica autoimmune. En general, malalties autoimmunes on hi ha un autoanticòs que està provocant la malaltia. La veritat és que la majoria de malalties on s'utilitza l'afèresi terapèutica és en segona línia. Un primer medicament o una primera aproximació terapèutica ha fallat i llavors de segona línia se sol oferir l'afèresi terapèutica on hi ha moltes més dades. Aquestes guies americanes també són molt útils perquè a part d'aquesta primera o segona línia hi ha un grup de malalties en el qual els experts no es posen d'acord a decidir si el tractament s'ha de fer o no s'ha de fer i deixen a lliure elecció en cada cas per poder-ho fer o no poder-ho fer. I per últim, hi ha una quarta categoria de malalties en les quals els experts ens hem posat d'acord i hem dit senyors, aquí l'afèresi no s'ha de fer perquè el risc és més gran que els beneficis. No és ben bé el mateix, la veritat és que és habitual que la gent es confongui i parli de que l'afèresi és com una diàlisi. Sí, perquè és una màquina, el pacient veu una màquina al seu costat per la qual a través d'una punxada a una vena surt la sang del pacient i circula per aquella màquina i li retorna la sang neta al pacient.
realment també és el que fa l'hemodiàlisis. Però no és ben bé el mateix perquè en el cas de l'afèresis terapèutica nosaltres som capaços d'eliminar substàncies grans, d'un gran pes molecular que hi ha al plasma. En canvi, la diàlisi el que fa és eliminar substàncies petites, ions. La diàlisi el que fa és substituir la funció del ronyó que no funciona en aquell pacient. A més, en el cas de l'afèresis terapèutica, som capaços d'eliminar una part de la sang. Eliminem plasma, eliminem cèl·lules, però no com la diàlisi que només elimina unes substàncies que estan dissoltes al plasma. Seria una altra diferència. A més, tècnicament, el funcionament és diferent. L'afèresis, normalment, el principi físic que utilitza és la centrifugació. En canvi, la diàlisi utilitza el principi físic de la filtració. És una membrana semipermeable pel qual, gràcies a la presència d'aigua a una de les bandes, fa que substàncies petites i ions puguin difondre a través d'aquesta membrana semipermeable. A més, en el cas d'una altra diferència és que l'afèresis està pensada, les màquines estan pensades per fer un intercanvi 100%, és a dir, tanta substància o líquid elimines del pacient, tanta substància li tornes a posar. En canvi, en la diàlisi no. La diàlisi als pacients no els funciona el ronyó i se'ls està acumulant líquid. I quan fan la diàlisi perden pes perquè s'elimina líquid. Són capaces les màquines de diàlisi d'eliminar fins a 2 i 3 litres d'aigua que el pacient té acumulat perquè el seu ronyó no funciona. Amb l'afèresis això no es pot fer. L'equilibri sempre és del 100%. A més, altres coses tècniques també és que la diàlisi funciona amb uns fluxos de sang molt elevats, els pacients han de tenir una fístula arteriovenosa perquè la sang surti amb molta força i es tracten durant moltes hores. En canvi, l'afèresis és un sistema més limitat en el temps, que amb una punxada en una vena normal es pot fer i dura entre 1 i 2 hores. I la diàlisi és una cosa de llarg termini, perquè és un pacient que no li funciona el ronyó i si no es fa un trasplant de ronyó ha de viure connectat a la màquina de forma indefinida. En canvi, l'afèresis terapèutica normalment és un tractament agut per tractar una malaltia aguda. Aquí voldria fer un incís perquè realment aquí a l'Hospital Clínic estem començant a fer tractaments amb afèresis més crònic, una miqueta més llarg en el temps, perquè les malalties que tractem també són malalties cròniques i hem vist que anar repetint les afèresis de forma periòdica podria ser beneficiós per als pacients. I una altra cosa tècnica és que, per exemple, en el cas de l'afèresis, si la sang surt del torrent sanguini del pacient i circula per una màquina, s'ha d'anticoagular. I en el cas de les afèresis utilitzem el citrat com a anticoagulant i, en canvi, en les diàlisis solen utilitzar l'heparina com a anticoagulant. Són anticoagulants diferents. El citrat, la veritat és que ens agrada més als hematòlegs que solen fer les afèresis perquè el citrat és un anticoagulant extracorpori, és a dir, només anticoagula la sang mentre està circulant pel circuit extracorpori. Quan retornem la sang amb citrat al pacient, el fetge metabolitza aquest citrat i no anticoagulem al pacient. En canvi, l'heparina sí que anticoagula la sang tant a nivell extracorpori com quan retorna al pacient el deixem anticoagulat durant unes hores. L'afèresis és una cosa de tractament i l'avantatge de l'afèresis és que el problema de la donació de sang és que l'afèresis és un complement, l'afèresis de donació de persones sanes. Podria ser un complement perquè a part de si alguna vegada heu donat sang, et punxen el braç i dones una bossa de sang. Tu també podries donar per afèresis, també per una punxadeta al braç, però només donaries una part de la teva sang, glòbuls rojos, plaquetes o plasma, però és completament diferent. La diàlisi està només per al tractament dels pacients en què no els funciona el ronyó i que necessiten això fins que no rebin un trasplantament renal. Sí, m'agrada que em facis aquesta pregunta perquè realment és un projecte que ara tenim entre mans de saber quantes afèresis terapèutiques i de quins tipus es fan a Catalunya, perquè realment no ho sabíem. Aquí a l'Hospital Clínic tenim una base de dades i realment amb aquests 13-14 anys que jo ja porto aquí ha anat augmentant de forma progressiva i els últims anys estem fent més de 1.000 procediments d'afèresis terapèutiques a l'any
I clar, un pacient rep diverses afèresis i podríem parlar que estem tractant entre 400 i 500 pacients de forma anual. I a nivell de Catalunya, que ara ho comencem a recollir, estem al voltant d'unes 5.000 procediments per afèresis de forma anual durant aquests últims anys. M'agradaria veure una mica la progressió perquè realment tenim dades d'estos anys de la pandèmia. No crec que s'hagi afectat molt perquè és un tractament que inclús amb la pandèmia s'ha de fer, perquè són pacients que necessiten aquest tipus de tractament. Però bueno, serà bo veure aquest últim any 2022 que ha passat i aquest 2023, que almenys aquí a l'Hospital Clínic segueix de forma progressiva i l'últim any, el 2022, hem passat ja de les 1.000. Vam fer 1.200 procediments d'afèresis. La veritat és que és un tractament que no és senzill, però que si està en bones mans, hi ha personal mèdic i sobretot infermeria preparat i format, té molt pocs efectes secundaris i els beneficis són importants. Doncs mira, realment, això és una altra cosa que veurem amb aquest projecte de saber el tipus d'afèresis. Hi ha 3 grans tipus d'afèresis terapèutiques que es fan no només a l'Hospital Clínic, sinó a tota Catalunya. I el primer és el recanvi plasmàtic. És el que parlàvem d'eliminar el plasma del pacient, perquè en aquest plasma hi ha una substància, normalment un autoanticòs, que li està provocant la malaltia. Eliminem el plasma, per tant eliminem aquesta substància i hem de reposar aquest plasma amb una solució col·loide o amb plasma de donants sans per evitar la pèrdua de volum. Aquest seria el primer procediment en nombre, en quantitat que es fa a l'Hospital Clínic i a Catalunya. El segon és un tipus d'afèresis terapèutica que fa molts anys que està aprovat i que encara no sabem ben bé com funciona. Es diu fotoafèresi extracorpòrea. Això es fa per a malalts molt específics, de trasplantament de moll d'os, sobretot, que tenen un rebuig. I com a segona línia de tractament, la fotoafèresis extracorpòrea funciona molt bé. En aquest cas, el que fem és una afèresis per recollir els glòbuls blancs del pacient. Aquests glòbuls blancs, de forma extracorpòrea, els tractem i els tornem a infondre al pacient. I això fa uns efectes immunològics que milloren aquest rebuig que té el pacient. I aquesta fotoafèresis és un procediment que es fa molt perquè un pacient ha de rebre bastantes sessions durant mesos per a controlar aquest rebuig. I és un tipus d'afèresis que s'està fent molt. Aquest seria el segon. I el tercer és també una afèresis que fem per a teràpia cel·lular, que és la recollida de cèl·lules, cèl·lules mare en aquest cas, per fer el trasplantament de moll d'os. I això ho fem tant en els pacients, quan es fa un trasplantament de la seva pròpia mèdula òssia, o ho fem a donants sans, familiars, que són similars al pacient, normalment un germà, un pare, una mare, o a vegades un fill que dona per als seus pares, per a poder-li fer un trasplantament de moll d'os perquè té una malaltia hematològica que ho requereix. I també en aquest grup posem el tractament de la teràpia cel·lular, de la teràpia CAR-T. Són els pacients que tenen una malaltia hematològica i que agafem també els seus glòbuls blancs per després al laboratori manipular-los genèticament i fer aquesta cèl·lula assassina, aquesta cèl·lula que la tornarem a infondre al pacient i anirà a atacar específicament les cèl·lules malignes del pacient. En resum, tenim el recanvi plasmàtic, la fotoafèresi extracorpòrea i la recollida de cèl·lules per a teràpia cel·lular. Realment van apareixent noves malalties que us deia abans en aquesta guia americana de l'afèresis, es van incorporant. En aquesta nova edició realment ha cridat l'atenció algunes intoxicacions per substàncies que no havia moltes dades científiques, però que realment s'ha vist que poden ajudar. Pensaria que és lògic, perquè si t'intoxiques amb alguna substància que està al plasma la pots eliminar i milloraràs, però el que ens ha cridat més l'atenció és la incorporació de l'afèresis terapèutica a la malaltia d'Alzheimer. A la malaltia d'Alzheimer hi ha estudis clínics prospectius aleatoritzats que diuen que podria ser un tractament que ajudés a disminuir la velocitat de progressió de la malaltia, i això s'està estudiant. És ara, com podríem dir, un hot topic, un tema candent en el món de l'afèresi terapèutica. No sabem ben bé quin és el mecanisme d'acció, però podria ser que alguna substància que s'acumula al cervell, gràcies a l'afèresi, al recanvi plasmàtic en concret, podríem ajudar a eliminar-ho
i podríem enlentir la progressió de la malaltia. Sí, home, jo crec que la fèresi, la veritat és que amb aquest projecte que tenim de conèixer el nombre i el tipus de fèresi que es fan a Catalunya, volem donar-li una miqueta de visibilitat, tant no només a nivell de la població general, sinó també de la població hospitalària i mèdica, perquè realment hi ha hospitals que fan moltes afèresis i hi ha hospitals que en fan poques. I no sabem ben bé per què passa això. Jo crec que donar uns números i saber en quin món ens estem movent anirà molt bé. I com sempre també això farà que expliquem a la gent que la fèresi terapèutica és un procediment que no és complex. El que fa falta és una organització perquè hi hagi un personal mèdic i sobretot un personal d'infermeria molt ben format, perquè avui en dia hi ha una sèrie de maniobres molt bàsiques que de forma profilàctica podem ajudar els pacients a que no tinguin efectes secundaris i realment amb això la coronària del pacient està funcionant molt bé, la coronària de la infermera també funciona molt bé i la coronària de la metgessa també funciona molt bé, perquè és un procediment molt ben tolerat i que en un parell d'hores el pacient fa aquest tractament de forma totalment autònoma i tranquil·la i pot seguir endavant amb la seva malaltia. Estic molt engrescat amb aquesta col·laboració amb Tècnic Bio perquè ens hem trobat la part més de desenvolupament inicial d'un projecte, un procediment molt novedós i per altra part la part mèdica hospitalària que tenim coneixements i tenim pacients i jo crec que a partir d'aquí poden sortir molt bones idees i molt bon futur.